20 como máximo, si 25... Diagnosticar l'estat de l'extrema dreta a Catalunya i les respostes que cal donar-hi. Aquest era l'objectiu de la conferència organitzada dissabte per la plataforma antifeixista de Cardedeu, on hi van intervenir el periodista del setmanari La Directa, Bertran Cazorla, el fotoperiodista Jordi Borràs i el membre d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Vic, Steve Cedar. Durant la xerrada, s'han caracteritzat les particularitats dels grups ultres encapçalats per Plataforma per Catalunya i s'ha afirmat que la seva aparició està més lligada a la passivitat social que no pas a la situació de crisi econòmica. Si treballem per reconstituir el teixit veïnal als barris, si treballem per remobilitzar la gent amb altres respostes alternatives a la crisi, Plataforma per Catalunya, grups com el Casal Tramuntana, no podran aprofitar la crisi per penetrar en els barris. No? Per tant, jo crec que hem d'anar una mica més enllà de la tesi. No, l'ultradreta creix amb la crisi i per això penetra en els barris, sinó no. L'ultradreta aprofita la crisi, pot aprofitar la crisi per penetrar en els barris, perquè aquests barris estaven desmobilitzats, s'han desmobilitzat ja abans de la crisi en els darrers 30 anys de règim de restauració borbònica. Jordi Borràs considera també que més enllà dels grupuscles que apareixen esporàdicament, el perill real de l'extrema dreta és quan es camufla intencionadament en discursos ambigus. El més perillós és aquella extrema dreta que no es veu tant o que no es detecta com a extrema dreta, no? Com pot ser a la dreta xenòfoba de Plataforma per Catalunya o intents de crear centres socials com el Casal Tramuntana a Barcelona. Tota aquella extrema dreta que trobaràs, per exemple, un 12 d'octubre a la plaça de Catalunya manifestant-se de bracet amb Ciutadans i Partit Popular. Jo crec que el perill real està més aquí que no pas amb aquella extrema dreta més estètica. Per la seva banda, Steve Cedar ha exposat el treball fet per l'antifeixisme a Vic. El treball de desenmascarar Plataforma per Catalunya ha servit bastant en la divisió i l'expulsió del propi líder de su moviment Englada en Vic. Además, bueno, decimos cosas de la calle, siempre cuando el fascismo aparece hemos intentado aglutinar todas las fuerzas posibles para luchar contra esto. Cuando hablamos de unidad, hablamos de gente que a veces no está de acuerdo en otras cosas, pero la cuestión del antifascismo es clave ahora de unir i treballar juntos, però no solo de cicles, però en pràctica. Després de la xerrada, la jornada ha seguit amb un àpat a la plaça Joan Alsina, actuacions musicals i una manifestació.